Tothom. Gràcies per ser de nou aquí després de la pausa. Volia, abans de començar, donar les gràcies a l'Eulàlia per haver-me convidat a aquesta jornada. Per mi és una possibilitat, una gran possibilitat de donar a conèixer la Biblioteca de Territori i Sostenibilitat i per extensió les altres biblioteques de departaments de la Generalitat que diguem que no són massa conegudes, a vegades fins i tot dins de les mateixes institucions on treballem. Quan vaig pensar en les biblioteques que avui hi havia presents en aquesta jornada, vaig veure que eren importants en la documentació jurídica i em vaig preguntar quina era la nostra participació, quina era la nostra aportació en aquesta jornada. De fet, em vaig donar aquesta resposta. El món del dret és present en el dia a dia de l'administració, és el marc legal en el que ens movem. La Biblioteca de Territori i Sostenibilitat, com us explicaré, és una biblioteca de l'administració i, per tant, vivim envoltats d'aquest marc legal. He estructurat la presentació en tres parts. Una primera, que és una introducció, una pinzellada del que és la Biblioteca de Territori, per fer-nos més visibles. Aprofitem aquesta ocasió que ens doneu. Una segona, que seria la documentació jurídica i els usuaris al departament, i unes conclusions finals. La Biblioteca del Territori i Sostenibilitat, que veieu aquí a la fotografia, va ser creada fa 27 anys, a l'any 86, i fins al 2010 se la coneixia per el nom de Política Territorial i Obres Públiques, PTOP. A l'any 2010 el departament canvia de nom i també canviem de nom la biblioteca. Esperem que no vagin canviant sovint de nom per tot el que comporta. És una biblioteca que està a Barcelona, estem ubicats a la seu central del departament, a l'Avinguda Josep Tarradellas, i és una biblioteca d'accés lliure. Això voldria destacar-ho perquè molta gent es pensa que les biblioteques de departament són d'accés restringit al personal del departament, en el nostre cas no és així. Tenim usuaris externs que podríem englobar en tres grups: el món universitari, és a dir, tant professors com docents com doctorants, un segon perfil de professionals que és molt habitual a la biblioteca, que són els professionals tècnics dels nostres àmbits que veureu a continuació, i un tercer grup que són els particulars. Si haguéssim de posar tres etiquetes a la biblioteca, jo he escollit que som una biblioteca de l'administració de la Generalitat, que som una biblioteca departamental i especialitzada. Formem part del grup de biblioteques especialitzades de la Generalitat, que som un col·lectiu que participem, com veureu després ho comentaré, en un catàleg que és el nostre catàleg propi. Aquestes són les especialitzacions amb les que treballem i de les que oferim recursos d'informació, perquè de fet la missió de la biblioteca és donar les eines perquè el personal del departament pugui portar a terme les seves tasques i el seu dia a dia. Veureu que entre en aquests àmbits competencials no hi ha medi ambient o sostenibilitat, que és el nom que figura en el nom del departament. És perquè des de l'any 2011 hi ha una altra biblioteca, el Centre de Documentació de Medi Ambient, que és una biblioteca especialitzada, que és la biblioteca de l'antic Departament de Medi Ambient de la Generalitat, que es va incorporar al Departament de Territori. Per tant, ara el Departament de Territori i Sostenibilitat té dues biblioteques. La Biblioteca de Territori i Sostenibilitat, que és la que us explico jo avui, i el Centre de Documentació de Medi Ambient, que assumeix el servei i l'àmbit temàtic de medi ambient i tota la part de sostenibilitat. Treballem amb dos catàlegs. Treballem el catàleg de les biblioteques especialitzades de la Generalitat. En aquest catàleg hi participen 50 biblioteques, biblioteques departamentals, també hi ha biblioteques tan, diguem, variades com podria ser la de Casa Àsia, la de la Filmoteca, la de l'Escola Superior de Música de Catalunya, o, per exemple, la del Museu de la Ciència i Tècnica de Terrassa, per dir-ne algunes, o bé la d'aquí al costat. A la porta al costat teniu el Centre d'Estudis Jurídics, també és una biblioteca especialitzada de la Generalitat. I, a banda d'aquest catàleg propi,
doncs, també participem en el catàleg col·lectiu de les universitats de Catalunya. El motiu per al qual la Biblioteca de Territori participa en aquest catàleg, evidentment, és per aproximar-nos al món universitari i tenir una projecció més gran cap a l'exterior que la participació en aquest catàleg dona. Quatre dades. Quant a usuaris, dir-vos que els nostres usuaris potencials, el personal del departament, són unes 1.900 persones, de les quals 780 estan al mateix edifici on està la biblioteca. A banda, hi ha els serveis territorials, que estan dispersos pel territori de Catalunya, i també els hi donem servei per correu electrònic o via telefònica, però també els hi donem el mateix servei. A banda d'aquests 1.900 usuaris potencials, el departament té 36 entitats públiques, consorcis vinculats. Alguns d'ells amb biblioteca pròpia, pocs, però tant si tenen biblioteca pròpia com si no en tenen, també els hi oferim suport des de la nostra biblioteca. Dels usuaris externs, ja us he comentat al principi quina era la tipologia, i pel que fa al fons, dir-vos que és una biblioteca, podríem dir, d'unes dimensions mitjanes, tenim uns 18.800 volums. Veureu després el repartiment de la part més tècnica i la part més de documentació jurídica que parlem avui aquí. I d'aquests 18.800 volums tenim 47 subscripcions de revista aquest any i 4 subscripcions a bases de dades, de les quals 3 són de l'àmbit de legislació i jurisprudència. Els serveis que oferim als usuaris del departament venen principalment donats via la intranet del departament. Oferim un butlletí de novetats mensual on destaquem les darreres incorporacions de llibres que hi ha hagut en el catàleg. Darrerament hi hem afegit un comentari a cada una, comentari que elaborem al personal de la biblioteca per donar-hi un valor afegit, per captar més l'interès dels usuaris en consultar aquell document. També suggerim amb aquest mateix butlletí de novetats pàgines d'internet, pàgines web que veiem interessants, no únicament del nostre àmbit, sinó que pensem que pot ser d'interès pel personal del departament. I també hem acceptat la col·laboració d'usuaris del departament amb fer ells comentaris de publicacions o d'articles de revista que han llegit i que els ha semblat d'interès. O sigui, és un butlletí, diem, obert a la participació del personal del departament. Els serveis que oferim, a part d'aquest de novetats, doncs els sumaris electrònics de revista, serveis de difusió selectiva de la informació, tenim llistes de distribució, temàtiques, tant de temes tècnics, normativa tècnica, o temes de l'àmbit del dret o de la legislació. Quan rebem informació actualitzada, enviem aquesta informació amb aquestes llistes de distribució perquè la tinguin al dia. I també, quant a serveis, voldria destacar el préstec interbibliotecari, que cada vegada el potenciem més. A mesura que hi ha menys pressupost, hi ha menys possibilitat de comprar material, comprar llibres, el que fem és potenciar un préstec interbibliotecari. La primera resposta que donem a un usuari que ens demana comprar un llibre, fem un diàleg amb ell, però li diem si és possible que li servim com un préstec interbibliotecari, ell pot consultar aquest document, veu l'interès, si és un interès puntual que li resol la necessitat del moment, doncs ja està bé, tornem el llibre a la biblioteca que ens l'ha deixat, però si llavors l'usuari veu que és un document que val realment la pena tenir-lo al fons, llavors sí que fem el que podem per comprar-lo. Però no es fa com abans es feia, que sistemàticament es anaven comprant ja totes les peticions a mesura que els usuaris interns les feien. Per tant, el préstec interbibliotecari va en augment. A part del préstec interbibliotecari, obtenció de documents, articles de revista, com fan la majoria de les biblioteques especialitzades. I també veieu aquí aquestes mans. Això és un nou servei que ens vam, bueno, vam inventar fa 3 anys, el posem en pràctica fa 3 anys, que li diem l'agafa'm, i és que per atraure per augmentar la visibilitat de la biblioteca i fer que la gent vingui al nostre espai, doncs un cop al mes traiem unes llistes amb 15-20 llibres tècnics
que regalem. Són llibres que ens han vingut i que tenim duplicats, per tant no ens interessa tenir-ne més exemplars, o llibres que ens ha donat algun tècnic que amb ells els hi sobrava. És una forma que ens ha permès contactar més amb usuaris que no venien mai per la biblioteca i que ara d'aquesta forma doncs, se la fan com més seva. Aquí podeu veure el percentatge invertit de la biblioteca en documentació jurídica per tipologia de document. Aviam, la part de bases de dades i part de revistes, aquí sí que és una foto tancada ja, perquè els pressupostos ja, per aquests temes ja s'han tancat, ja hem tramitat totes les subscripcions corresponents. Sobre aquests dos punts voldria dir-vos que de bases de dades veieu que el color vermell és la despesa que hem fet amb documentació jurídica. Per bases de dades veieu que un 42% respecte a un 58%. Us he de dir que aquest 42% seria un 20% més, és a dir, un 62%, si la base de dades que tenim, la base de dades Westlaw que tenim a través del portal Atri, l'haguéssim hagut de pagar nosaltres la subscripció. Això és un tema que després en parlaré, però que ens ha permès fer un estalvi en la partida de bases de dades que ha repercutit en la possibilitat de comprar més llibres per la biblioteca. En aquest apartat de llibres, que és important, un 90%, hi englobem també tots els llibres dels nostres àmbits competencials, però que tenen un rerefons jurídic. O sigui que el llibre tècnic pur només seria aquest 10%. I aquesta diferència també ve donada pel fet que encara, no sabem quant temps més durarà, però encara ens és possible que obtenir llibre tècnic mitjançant intercanvi institucional. Els ministeris de Fomento i altres ministeris encara serveixen les nostres peticions, mentre que el llibre de dret, el llibre jurídic, l'hem de comprar. Vull dir, aquí sí que no ens arriba res per obsequi. De revistes veieu que és el fons amb el que invertim menys en documentació de l'àmbit jurídic i més en l'àmbit tècnic. Però això respon a el que us comentaré en aquesta següent transparència. I és que si mirem l'apartat de documentació jurídica, veureu que aquesta tipologia de documents està ordenada per l'ordre d'ús que en fan els tècnics de les assessories jurídiques del nostre departament. És a dir, he parlat per preparar aquesta xerrada, he parlat amb uns quants tècnics de diferents unitats i tots m'han dit la principal eina, bases de dades, segona eina, manuals, tercer, revistes. Per la tipologia de feina del dia a dia dels tècnics del departament, les revistes sí que els interessen, però és un material més secundari. Per això la inversió que nosaltres fem en revistes doncs, respon també en certa part a les necessitats d'ells. Quant a usuaris, comentar-vos que el departament té unes unitats jurídiques, i parlo en plural perquè a part de l'assessoria jurídica que tenen tots els departaments de la Generalitat, el nostre departament té dins de les diferents direccions generals diverses unitats jurídiques que són més de gestió. L'assessoria jurídica té una funció més de procediment contenciós, és la que passa tota la documentació al conseller perquè la signi, i mentrestant hi ha totes aquestes unitats que són més petites, però que en total suposarien doncs, uns 40 advocats amb totes aquestes unitats jurídiques, són les que fan més el dia a dia, el procediment administratiu dins de cada un dels seus àmbits temàtics. El perfil dels advocats que treballen al departament el podríem dividir en dues parts. Un és els advocats que són adscrits al departament i després hi ha els advocats del cos d'advocats de la Generalitat, que són minoria, però que ells estan adscrits al departament de la presidència. Treballen conjuntament a les unitats, però he detectat diferència en l'ús de la documentació jurídica que ells fan. Per què? Perquè el personal del departament,
els advocats del departament utilitzen principalment la documentació que el departament els hi subministra via la intranet. Mentre que els advocats d'aquest cos de la Generalitat tenen un plus, que és que el Departament de la Presidència, l'assessoria jurídica de la Generalitat, elabora una sèrie de productes, uns butlletins de sumaris i altres productes que subministren amb aquest cos especial d'advocats, que no vol dir que després entre ells es passin aquesta informació, però queda més circunscrit amb aquest cos, més com d'elit, per dir-ho així, de cara amb aquesta informació que tenen. Per tant, en temes de documentació jurídica, els nostres principals usuaris són, evidentment, aquestes unitats jurídiques i per sota ja vindrien les altres unitats del departament, que no són unitats jurídiques, són unitats tècniques, però que ens fan consultes més puntuals sobre aquest tema. Quina diferència hi ha entre aquests dos perfils? Doncs, evidentment, les unitats jurídiques, per formació, podríem dir que els advocats són més autònoms a l'hora d'utilitzar aquestes eines, sobretot les bases de dades. El perfil dels tècnics de les altres unitats, com no hi estan tan avançats, doncs sí que s'adrecen més a la biblioteca perquè atenguem nosaltres les consultes, perquè nosaltres fem les cerques oportunes amb aquestes bases de dades. Per últim, com usuaris, els externs, no? el ciutadà que ve per una consulta puntual. Aquí coincideixo amb el que has comentat tu, Mercè, que cada vegada tenim menys usuaris presencials, abans que internet, abans que el DOC fos accessible per internet a text complet, doncs hem vist que hi ha hagut una davallada de la presencialitat a favor de correu electrònic o consultes més puntuals. El tema del DOC ha sigut la clau, perquè les consultes que ens derivaven en el DOC eren, bueno, feien cua, no? I ara s'han reduït molt més. Quan a bases de dades, ja us he dit que en tenim quatre de subscrites, tres pel que fa a documentació jurídica, i hem intentat complementar tot el que ja ens ve donat pel portal, el portal de l'ATRI. O sigui, l'ATRI per nosaltres és una eina important, ens dona una base de dades, ens dona un butlletí jurídic, i el que no ens cobreix ATRI, que és, hi ha bases de dades molt específiques de tema urbanístic, temes de contractació administrativa, tot això són bases de dades que tramitem nosaltres la subscripció. Per últim, les ombres i les llums que he anat veient a partir de preparar aquesta xerrada. Comencem per les ombres i acabem per la part positiva. Les ombres, el pressupost. El pressupost, retallades, tots ho sabem. Vol dir que, pensant que tenim diferents unitats a les que hem de servir, unitats jurídiques, doncs hem de fer una mica un quadrament de veure com cobrim totes les seves necessitats amb el pressupost X, i pensem que, a més de la documentació jurídica, tenim la documentació tècnica, que també és un col·lectiu molt, molt nombrós. Proveïdors, tanquen llibreries, pleguen proveïdors, cada vegada són menys els que ens poden servir, i la Generalitat de Catalunya paga amb molt de retard. Per tant, hi ha proveïdors que no volen o no poden treballar amb nosaltres. Això encara ens tanca més el ventall. Vigència dels continguts. Això també ho heu apuntat vosaltres abans. La normativa canvia constantment. Aleshores, això ens obliga, pel que fa principalment a manuals, quan comprem un manual, pensar-nos-ho dues vegades, perquè igual quan l'hem comprat, al cap d'uns mesos aquell manual sí que serà d'interès, però ja més d'un punt de vista quasi una mica històric, però ja no tindrà la vigència del dia a dia. Evidentment, les bases de dades són les que supleixen aquest dia a dia, i per això les tenim. Canvis de bases de dades. Això és, ho dedico amb tots els advocats del departament que em diuen: no canvieu de bases de dades. Sobretot la gent que està, i també hi participo, a la Comissió Central de Subministraments,
penseu molt bé abans de fer un canvi perquè ens suposa molta feina afegida. Nosaltres tenim impresos amb uns expedients, totes les lleis, tot el dia a dia, i el resulta que canvieu i els referencials ja no són els mateixos, ens hem d'acostumar amb unes funcionalitats diferents, amb una estratègia de cerca diferent, això ens porta molt de temps. I com a ombra entre nosaltres relativa, seria aquesta dispersió d'unitats jurídiques. No tenim uns únics interlocutors, sinó que són diverses unitats jurídiques amb diversos interessos. Com a llum, i enllaço amb l'ombra que he dit anterior, el diàleg. Això ens obliga a un diàleg amb els usuaris. Ho valorem molt des de la biblioteca. Som molts usuaris, però si més no els que estan a la mateixa seu on estem nosaltres estan molt, molt pròxims, i això ens permet detectar quines són les seves necessitats. Necessitats que intentem servir amb aquesta col·laboració amb altres biblioteques. Tant biblioteques dels àmbits tècnics com les biblioteques que sou aquí presents. Per nosaltres aquesta col·laboració és bàsica, bàsica per aquest préstec interbibliotecari, bàsica per aquest intercanvi d'informació i compartir recursos. Compartir recursos, participo amb l'Eulàlia i amb també el Departament de Cultura de la Generalitat, darrerament el Servei de Biblioteques ha fet molt amb aquest tema, estem participant amb la Comissió Central de Subministraments. És una molt bona eina per compartir recursos, ens permet compartir bases de dades, ens permet compartir butlletins jurídics, darrerament l'Eulàlia va fer les gestions per allò del Memento, la qual cosa també ho agraïm molt, és a dir, entre tots donem més servei als usuaris i alliberem, entre cometes, el pressupost de les biblioteques per poder comprar altres recursos que ens són necessaris. I, evidentment, una de les llums que tots veiem és l'evolució de les noves tecnologies. Ens permet comunicar-nos, amb tots els usuaris que tenim dispersos pel territori. Abans només eren els que estaven a la nostra seu, els que tenien l'avantatge de dir que estan dos pisos més amunt de la biblioteca. Ara no, és igual que estiguis dos pisos més amunt que estiguis a Lleida. El servei és el mateix. I això l'usuari ho agraeix. Moltes gràcies per la vostra atenció.